Jo sempre parlo en català, però és veritat que miro de fer una mica de pedagogia, que la gent se senti còmoda amb mi i amb l'idioma, que és el que més m'importa. Us explicaré una anècdota. Jo durant molts anys he fet els partits de l'USAP de Perpinyà. L'USAP és un dels entorns més catalanistes de la Catalunya Nord, però amb problemes, ja ho sabeu, amb l'idioma. L'idioma està molt afectat al Rosselló. Doncs bé, en una final de la Copa d'Europa que es va fer a Dublín, entre l'USAP i el Tolosa, recordo que vam sortir de l'hotel on hi havia la directiva i vam anar cap al camp, cap al vell camp de Dublín. Vam entrar a l'autocar. Jo anava amb el Pere Bec, llavors alcalde de Banyuls de la Marenda. Ell i jo parlàvem català. Tota la resta de gent, que eren directius, alguns aficionats i alguns polítics, parlaven en francès. Vam començar a enraonar. Jo vaig començar parlant en francès amb ells, però a poc vaig introduir paraules en català. Voleu creure que vam acabar tots parlant en català, en un lloc on l'idioma està tan feble com és el Rosselló? És a dir, que jo crec també que hem d'aplicar una mica de pedagogia. Què volem tots? Que el nostre idioma no mori. Amb això estem absolutament d'acord.